Seguirem impulsant una transició ecològica justa que protegeixi i defensi l'extraordinari patrimoni cultural de la nostra demarcació. Continuarem lluitant contra el canvi climàtic i la crisi energètica, apostant per les energies renovables i per una gestió de l'aigua sostenible. També treballarem per impulsar altres iniciatives com la renaturalització dels nostres barris, pobles i ciutats, la mobilitat sostenible i la millora de l'espai públic, per aconseguir sempre un espai ordenat, segur i accessible. En definitiva, municipis on les persones puguin assolir els seus projectes vitals i desenvolupar-se amb una major igualtat, llibertat i dignitat. Aquesta és la manera com entenc la política. Això és el que he après com a alcaldessa de la meva ciutat, Sant Boi de Llobregat. Durant la meva tasca com a servidora pública, he pogut aprendre la importància dels valors de l'exemplaritat, la sensibilitat social, la utilitat pública i la proximitat real. I espero que aquest bagatge m'ajudi a assumir i exercir millor la meva nova responsabilitat. Soc conscient que els propers 4 anys discreparem. No és cap crítica, al contrari. La discrepància és sempre enriquidora quan es fa des del respecte, el respecte que mereixen totes les opinions i el respecte que mereixen les institucions. Ara és moment d'escoltar activament les necessitats del territori, dels i les responsables dels nous equips de govern municipals i dels grups que formen part d'aquest ple, amb l'objectiu d'assolir el millor pla d'actuació possible. Confio que serà així. Perquè, en definitiva, totes i tots els que estem aquí, regidores i regidors, alcaldesses i alcaldes, tenim un objectiu comú: garantir la prosperitat, el benestar i el progrés dels nostres municipis i la seva ciutadania, posant en valor allò que és públic, el bé comú.